Volem recordar les coses bones, les dolentes. Ja prou les recordem quan estem tristos. Anem de ronda, com en un somni, a cantar. Nosaltres el que intentem és ser un circ arrelat a la terra, amb un concepte, a més, de poder implantar sobre el territori un tipus d'activitat cultural i que es vagi movent pel territori. I potser doncs, això és el que ens fa més particulars, a part d'altres aspectes, com és la nostra relació amb Pallassos Sense Fronteres i el fet d'entendre el circ com un tipus d'art escènica en el que es repta el risc, l'equilibri, la gravetat i el sentit comú. I en els meus números, evidentment, la improvisació i la situació amb el públic és molt important. Un pallasso, quan treballa, treballa al servei del públic que té. Per tant, has de veure quines són les coses que al públic li agraden, que el nostre objectiu com a pallassos és que el públic s'ho passi bé i sigui feliç, no? I per tant, la improvisació té un impacte molt important, encara que el fet de treballar doncs, amb músics, amb tècnics de so i amb tècnics de llum, i la gent de suport de l'espectacle fa que hi hagi d'haver uns paràmetres on et puguis anar a posar, no? Si ho parlem en paral·lelismes de futbol, el centre del camp és molt important perquè és el que fa que ens puguem mantindre fent un joc regular, però no fem gols si no improvisem i no anem cap endavant. S'ha acabat el discurset, s'han acabat les parauletes, s'ha acabat tot. Fora. Tens que et diuen? S'ha acabat tot, eh? S'ha acabat el discurset, les parauletes, la paraulota i la paraluta. Fora! Fora. D'adéu-siau o de fins ara? D'adéu-siau. Pepe, adéu-siau. Ignasi, adéu-siau. Pere, adéu-siau. Maestro! Però qui és el maestro? Acabo de la meva família! Te t'apillo! Te t'apillaré! Te t'apillo! Mira, senyoreta Titat, tens de crisis. Hem vingut a Banyoles a fer alguna cosa interessant. Que bèstia! Seriosa! Que bèstia! Cultural! Que bèstia! Hem vingut a Banyoles, bàsicament, a treballar. Bona tarda a tothom! Farem... Xerpi! Ara! Teatre clàssic! Ara! Normal i corrent! Ara! No! Tu seràs... Qui? Juli César.
el famós emperador de Roma. Què és això? La corona. Sense subversió. I el vostre armando? És una cobra! Això és un bastó de manda. Això és una cobra! Això... manda. Manda. Londres! Quan arribem, sobretot arriba la canalla i també hi ha gent gran que em diu «Què animals tienen?» I nosaltres els diem, diu, «Nosaltres». Nosaltres formem part del món del regne animal, som mamífers, som vertebrats, omnívors, que tenim una qualitat especial que és la nostra consciència, no? Per tant, som un circ amb animals. El que nosaltres no treballem és amb el reste dels animals, encara que aquesta frontera que hi ha entre el problema del circ i els animals hauria de ser un problema no només del circ, sinó de tota la humanitat. O sigui, els homes som els més grans depredadors que hi ha hagut mai en la història, i per tant a mi m'agradaria que la societat en general visqués més a prop i fos més respectuós amb el reste de les espècies. I altra classe, che. Marc Antoni. Tu, que vens del cap, Marc Antoni. Quin temps hi fa? Che, què tal? Ho he fet bé o no? He passat la prova. Oh!